aquesta veterana actriu catalana que una s'ha de saber retirar a temps. Després de molts anys damunt dels escenaris, diu adeu amb una obra molt especial. Ja hi és un paper dolç, tendre, divertit i molt familiar. Retirar-me amb aquesta obra doncs vol dir retirar-me fent un personatge i una obra que tenen un pes específic i no acabar fent una tonterieta d'aquelles que jo no he acceptat mai en la meva carrera. Tan familiar que l'ha escrita i dirigida al seu fill i a més comparteix escenari amb el seu propi net. A pesar d'això, segur que han sabut separar les relacions personals de les professionals. En el moment d'estar a l'escena ens en oblidem de la relació que el meu fill sigui el director. Per mi és el director. Després, quan surto al carrer, si li he de pagar una bronca, ja li pego. Pel seu fill aquest ha estat un regal, un homenatge a la dona, la mare i l'actriu a qui tant admira. Home, ha sigut un goig, ha sigut un goig, un orgull. Jo he sentit que li donava un regal i m'he emocionat moltes vegades perquè en molts pobles de Catalunya i a Barcelona el públic li retia un homenatge. Lluny de deixar del tot el món que tant l'apassiona, Carulla deixa entreveure que encara que no torni a fer papers protagonistes, sempre tindrà el teatre ben a prop. M'endú una part molt essencial de la meva vida, perquè la meva vida, a part de la meva família, que per mi sempre ha sigut el primer, el teatre ha sigut la meva vida.